Bonjour. Bona tarda. Hello. Hola. Ok. Esteu desperts, You fantàstic. need Red Bull? Em sembla que necessiteu un Red Bull. Je vais faire ma présentation La en presentació français. serà en Je suis francès. Issa Gaba, Soc comme l'a l'Isa dit la Gabà, responsable de com ha l'OVDIA. dit la Je responsable suis d'aquesta coordinateur du taula réseau de la rodona i jeunesse sóc el nigérienne sur le changement coordinador climatique. de la joventut nigeriana Je en vais contra vous del canvi présenter climàtic. le travail que nous M'agradaria avons presentar eu à la faire feina que hem dans le dut a cadre du terme en el marc projet del GESA, qui projecte est GESA, projet que és un jeunesse projecte sahélienne pour l'action climatique. de la joventut del Sahel per l'acció climàtica. Níger és un país ubicat a l'Àfrica subsahariana que, com veieu, forma part d'aquesta regió occidental de l'Àfrica. És un dels països que té més repercussions negatives del canvi climàtic. Tenim més d'1.600.000 quilòmetres quadrats, dues vegades. França és un país molt gran, però 2/3 parts del país estan desertificades, per tant són inevitables, ja que les temperatures arriben als 45 graus a l'ombra. 45 graus a l'ombra, repeteixo, i en el mes d'abril a vegades s'arriba fins i tot als 47 graus a l'ombra. Estem, doncs, experimentant en primera persona la realitat que imposa el canvi climàtic. A més, tenim una variació de les pluges molt limitada, només a 3 mesos. A més, de tot el que comentàvem, de tots els danys climàtics, hi ha un problema de creixement demogràfic que té una repercussió molt negativa en els recursos naturals. La ràtio poblacional és la següent. Tenim 7 nens i nenes per dona. Tenim una taxa de naixement molt elevada. També és el país amb una taxa d'alfabetització més baixa. Un 20% de la població està escolaritzada únicament. D'aquest 20%, aproximadament el 5% de les nenes només van a l'escola a Níger. I la tendència és cada cop que les nenes vagin a escoles religioses i que no vagin a l'escola per motius religiosos. Les nenes moltes vegades són casades a partir dels 15 anys. Als 16 anys ja es considera que les noies són massa grans per casar-se. Tenim aquest problema cultural, doncs, de falta d'escolarització de les nenes a Níger, quan en realitat sabem que l'educació, per tal que sigui bona, cal que inclogui les dones, ja que són les dones les que passen temps amb els nens i nenes i que poden educar-los també. Deia, doncs, tenim una població molt jove a Níger. El 65% de la població té menys de 30 anys a Níger. Per tant, estem parlant d'una població molt jove. Clar, si cada dona té 7 nens, és evident que la població és jove. A més, les persones es casen amb 13, 14, 15 anys, per tant és normal que la població només pot ser jove. El 65% de la població, deia, té menys de 30 anys. Veiem aquí la piràmide d'edat dels països del Sahel. Molt bé, d'altra banda, comentàvem que està la qüestió de la repercussió del canvi climàtic i l'acció antròpica del ser humà en el medi ambient, com he comentat, és extremadament negativa. 2/3 parts del país està en situació de desertificació, per tant, tota la població s'ubica en una mateixa regió, amb la qual cosa es genera una degradació dels ecosistemes i de la biodiversitat considerable. Hi ha una enorme pèrdua de biodiversitat. Aquí veiem, per exemple, terres degradades on l'agricultura és pràcticament impossible de dur a terme. La pluviometria, a més, és aleatòria, amb sequeres molt importants i un avanç imparable de la desertificació. Des dels anys 70 vam començar a experimentar sequeres al Níger i la situació no fa més que empitjorar-se. Aquí tenim, doncs, algunes accions de recuperació de terres degradades per poder plantar-hi a través de diferents mecanismes de restauració de la terra per intentar aturar la desertificació i lluitar en contra del fenomen de canvi climàtic. D'altra banda, hi ha una iniciativa que va ser promoguda per part de 17 països africans i que va comptar amb el suport de la Unió Africana. S'anomena la Gran Muralla Verda,
que inclou 17 països des d'Eritrea fins a Senegal. S'ha innovat en aquest àmbit, en aquest projecte, que va en la línia de plantar arbres per tal d'aturar el desert. A més, també cal incloure activitats generadores d'ingressos per poder permetre a aquestes comunitats respondre al canvi climàtic i donar autonomia als modes de sustentació d'aquesta població. D'altra banda, aquest és el motiu pel qual GESAC es centra en dues categories de persones, és a dir, els joves d'una banda i les dones. De l'altra, el projecte que presentem a continuació, el projecte ILESAC, té per objectiu donar autonomia als joves i a les dones en el context del canvi climàtic. Estem parlant de joves representants de la comunitat, com podeu veure aquí, doncs molts d'aquests joves estan no escolaritzats perquè estan massa lluny dels centres acadèmics, no han tingut l'oportunitat de ser escolaritzats. D'altra banda, és molt fàcil reclutar aquest jovent per part de grups terroristes a Níger, a Malí i a Burkina Faso. Estem parlant de persones analfabetes que si se'ls ofereixen diners i que a més poden ser manipulats religiosament, doncs acaben adherint-se a grups terroristes. Tenim doncs aquest projecte de lluita en contra de la radicalització per ajudar els joves a evitar la radicalització. Tenim diversos aliats en el marc d'aquest projecte, aliats executors o simplement patrocinadors, com la Gran Muralla Verda, Oxfam, APF, etc. Treballem també amb altres cooperatives i comunitats que també són beneficiàries d'aquest projecte. Es tracta d'un projecte, com deia, finançat per la cooperació africana i també per la Unió Europea a través del Hub Cooperation. El jovent de la Unió Europea també ens dona suport a través d'Oxfam, d'Intermón Oxfam. Tenim aquí l'objectiu principal del projecte, que és desenvolupar i promoure el sector agroforestal a través de l'explotació de les parcel·les per part de joves i dones. També volem reforçar el lideratge mediambiental entre joves i entre comunitats per poder incidir en les polítiques de desenvolupament a nivell local, també influir els governs locals per tal que prenguin en consideració l'aspecte del canvi climàtic, la protecció del medi ambient i la promoció de la biodiversitat en les polítiques locals, perquè a nivell nacional aquestes polítiques sí que s'estan aplicant, però a nivell local s'està fent molt poca cosa perquè falta coneixement sobre els desafiaments relacionats amb el canvi climàtic i el medi ambient. Quan hi ha catàstrofes, molta gent pensa que és Allah qui ha llançat aquestes catàstrofes mediambientals perquè la gent ha pecat, aleshores quan en realitat es pot explicar des d'un punt de vista científic el canvi climàtic és aquest el motiu pel qual hem iniciat aquest projecte per baixar les comunitats i dir-los que el que estem experimentant no té res a veure ni amb Déu ni amb el pecat, sinó amb comportaments humans que danyen el medi ambient i que ens eviten doncs, el protegir les generacions futures. La innovació d'aquest projecte és que s'inclou tecnologia a través del sistema blockchain, un sistema que utilitzem avui àmpliament a través d'una eina que ha estat desenvolupada per als nostres socis de Novelia i que l'EA ha presentat anteriorment. El sector agroforestal ha de ser promogut perquè el que volem és precisament que la qüestió dels llocs de treball verds pugui tenir èxit en els diferents països del Sahel on s'aplica aquest projecte. És per això que hem format a més de 1.800 joves i nens i nenes i hem recuperat més de 200 hectàrees que s'han replantat i que s'han inclòs en un sistema de blockchain. Aquí tenim dones que estan treballant en aquestes parcel·les i aquestes parcel·les, dèiem, en aquests camps de pepino. Cada arbre forma part d'un sistema, com poden veure aquí, un sistema desenvolupat a través de blockchain, a través de Lobelia. Tenim aquest sistema de pagament, a més del mecanisme. El satèl·lit recorre totes les parcel·les sistemàticament, cada arbre està geolocalitzat al marc d'un sistema segur, un sistema de blockchain, i és a través d'aquí que, com poden veure, aquí tenim una de les parcel·les en una comunitat que s'anomena Abuchi i cada parcel·la, com comentàvem anteriorment, té tots els seus arbres identificats. Amb això,
I en funció de la parcel·la i de l'arbre podem tenir dades sobre la quantitat de CO2 que segresta cada arbre i aleshores a partir d'aquí es fa un pagament directe a la persona beneficiària i de manera secreta, a més, això és molt important. Les dones reben un missatge en el seu telèfon mòbil i poden retirar els diners. Podem aquí recomptar la quantitat de CO2 segrestat per cada arbre, per cada camp. Després tenim la qüestió de la transparència del sistema. És un sistema segur i per tant ha de ser molt transparent. També la capacitat de fer seguiment dels pagaments i del segrest de CO2 perquè no se'ns escapi res. Després està l'ús de noves tecnologies. És una innovació en el marc d'aquest projecte, la primera innovació en l'àmbit de la tecnologia que s'aplica en aquest projecte. Avui debatem amb el govern àmpliament per fomentar pagaments segurs amb una repercussió social. Per què el pagament es fa directament al mòbil de les dones? Perquè a Níger, posaré aquest exemple, i tenim el problema del patriarcat a Níger. La riquesa sovint és gestionada per l'home i si l'home sap que la dona té diners, li demanarà que li dongui, però si els diners els rep la dona directament, pot retirar aquests diners sense que el seu marit ho sàpiga, sense que ningú ho sàpiga. I aquesta senyora, doncs, tindrà autonomia i podrà gestionar els diners com vol. Però a partir del moment en què el marit ho sap, doncs el marit li demanarà els diners a la dona. Després tenim la qüestió de la mobilització permanent de la joventut a nivell local per poder seguir incidint en les polítiques d'àmbit local, fins i tot quan aquests nens i nenes moltes vegades són analfabets, s'han sensibilitzat sobre la qüestió mediambiental i, per tant, imposaran en els líders electes i en els líders religiosos un cert comportament que prengui en consideració la qüestió clima en les polítiques i programes de medi ambient. Seguim, doncs, fent incidència en aquest sentit. La mobilització també la duem a terme, amb la formació de més de 2.000 activistes en 6 comunitats d'intervenció al Níger. I com poden veure aquí, tenim diferents accions, com campanyes de comunicació i de sensibilització. També tenim concursos sobre el medi ambient que promovem al marc de la formació i la sensibilització de la joventut. Són mecanismes de mobilització de la joventut, slam, concursos de poesia, de teatre, també fem servir l'esport per poder atraure i mobilitzar a més joves. Tenim aquesta marxa pel clima, aquesta caminada pel clima, on hem reunit a diferents autoritats abans de la participació de la delegació oficial a la COP27 de Sharm el-Sheikh, a Egipte. Tenim aquí una imatge de la nostra participació, la participació dels joves en el marc d'aquesta marxa nacional liderada pel coordinador internacional d'aquesta caravana. Són els joves que estan fent aquesta marxa de sensibilització a la qüestió del canvi climàtic. I tenim d'altra banda participació de joves activistes en el projecte. Aquí han participat 2 activistes que han participat a Sharm el-Sheikh per primera vegada. Ells van venir de diferents pobles que no havien viatjat mai, ni tan sols havien agafat mai un autobús, i ara van anar en avió per viatjar fins a Egipte i dir als líders allò que estan experimentant i per expressar la urgència. La zona d'intervenció Kure, que acull la gran reserva de girafes, 600 girafes. Aquest projecte està en el marc de l'àmbit de protecció de la biodiversitat. Estem generant les condicions necessàries perquè les girafes tinguin accés a l'aigua en un context on no plou. I com poden veure aquí, aquesta girafa diu, per fi he trobat aigua. Té la gola seca, 45 graus, pobra girafa. Imagineu-vos, és molt important que pugui tenir accés a l'aigua per poder també promoure la protecció de la biodiversitat. Aquí tenim la primera dona, la dona del primer ministre, la primera dama. El projecte va ser un projecte promogut per Nacions Unides en l'àmbit del desenvolupament. Hem rebut un premi de felicitació i d'ànims de la coordinadora del sistema de Nacions Unides al Níger. És el primer premi que hem rebut l'any 2022. Penso que és un projecte que mereix ser aplaudit un cop més. Moltíssimes gràcies. Crec que no m'he passat de temps
I torno la paraula a la moderadora. No podem concloure sense donar les gràcies